Segona prova de la temporada de la Copa de Catalunya de Ral·lis de Terra. Després del Pla d'Urgell, el Ral·li Vila de Bellpuig, que arribava a la seva tercera edició, va aplegar el dissabte 7 de maig prop d'una quarantena de participants. Organitzat per l'escuderia WRC Management, la cursa era puntuable, a més de la Copa, per l'Open de Catalunya i trofeu júnior de Ral·lis Prims de Terra i la Challenge Foc Extreme. La prova, que constava de dos trams, els quals s'havien de fer tres passades, va començar amb l'abandonament de Josep Maria Membrado i Jordi Vilamala. Una avaria en el seu Ford Fiesta R5 els deixava fora de la cursa en la primera especial de la jornada. Josep Bassols i David Usson, que participaven amb un Fiat Punto Proto, no van ser els més ràpids en el primer tram, però a partir de la segona especial no van donar opció als seus rivals. La parella va marcar l'escraig en tots els trams restants, ampliant paulatinament l'avantatge respecte a la resta de rivals, fins a acabar el ral·li amb un marge de 28 segons. Bueno, el ral·li, la veritat, és que content, lògicament, hem guanyat i estem molt contents. El ral·li ben organitzat, els trams macos, molt ràpids, tots dos, però nets i bons per fer tres passades que hem fet en cada un. I el cotxe, hem vingut una mica també en modo test, perquè hem fet canvis abans d'aquesta cursa amb el cotxe, tant suspensions com els diferencials, i venim a provar abans per anar al Campionat d'Espanya. I la veritat que contents, contents, perquè els canvis han sortit bons, els hem endevinat i el cotxe tot torna a anar molt bé. I la veritat que nosaltres també ens hem sentit a gust des del primer tram i hem pogut apretar i hem pogut estar davant. Xavier Vidales i el seu copilot Jordi Hereu, amb l'habitual Mitsubishi Evo 9, van començar la cursa manant en la classificació, gràcies al bon temps aconseguit en el primer tram. En el segon veurien com Bassols i Usson els retallaven l'avantatge i a poc a poc van anar cedint segons. Vidales i Hereu, guanyadors en l'estrena de la temporada, van lluitar de valent per conservar el segon lloc que els permet sumar un bon grapat de punts de cara a la classificació final. Xavier Domènech, en aquesta ocasió amb Luca Larrossa, el seient del copilot, va rodar sempre en posicions de podi, tot i que va intentar arrabassar la segona posició a Vidales i, de fet, va anar esgarrapant temps tram a tram. Al final va acabar la cursa a 13,5 segons i s'hauria de conformar amb la tercera plaça. Ens hem trobat molt bé. A més, aquest ral·li el fèiem amb el Luca per agafar, diguem, simbiosi, no?, de cara al Cervera, que l'Òscar sortirà amb l'Àlex Villanueva. Llavors veníem ben bé per provar, per anar-nos coneixent, ja havíem fet un ral·li junts amb el Colt, però clar, feia dos anys. I per tant hem dit, hòstia, doncs va, anem a rodar sense nervis, tranquils i tal. He fet un parell d'errors en el primer tram que ens han tirat enrere ja, malauradament, i llavors clar, ens ha costat molt de... Bueno, ja no podíem lluitar, no? Però després ja ens hem posat les piles ràpidament i hem corregut com dos fenòmenos. Ens hem passat molt bé, que és l'important, hem fet quilòmetres, el cotxe ha anat perfecte, moltes gràcies a PCR perquè el cotxe impecable tot el rato. I passo la paraula a Luca, que crec que tindrà alguna cosa a dir. Jo no havia fet mai aquest ral·li, tampoc, però sí que és veritat que havia fet el Pla d'Urgell i Cervera i s'assemblen molt, la veritat. No, són trams molt planers, molt ràpids, molt, molt ràpids, sobretot en el segon. Hi havia zones que patinava una mica, però molt bé, molt bé. La veritat és que a mi m'ha agradat molt, sobretot el primer tram, tot i ser una mica més lent. I m'ho he passat molt bé amb el Xavi, m'ha fet sentir molt còmodo i bé, quilòmetres i de cara al Cervera, que aviam com va. Joel Guerrero i Xavier Carulla, amb un Peugeot 208 R2, corrien a casa i van ser quarts a 1 minut i 53 segons dels guanyadors, a més de ser els més ràpids entre els cotxes de dues rodes motrius. Guerrero i Carulla van superar vehicles amb tracció total, com el Demon Boogie, de Jordi Llamas i Francisco Oliveros. L'Open Catalunya de Ral·lis Prims de Terra el van guanyar Marc Canyelles i Marc Sauleda, que amb un Ford Focus 1.6 es van apuntar també al primer lloc en la Challenge Foc Extreme. La victòria va ser molt treballada. Després de fer el millor temps en els tres primers trams, van cedir l'escratge en la resta, conservant el primer lloc amb un marge final de 6 segons sobre els segons classificats. No podem demanar més, vull dir, havíem treballat moltíssim perquè la cosa sortís bé, havíem rodat, havíem... Bueno... fet de tot i més, i bueno, al final l'esforç està reflectat en aquesta victòria, vull dir, ha estat un ral·li que hem sortit atacant molt al principi, bueno, i la cosa ha funcionat. Tot s'ha de dir que si en Pere no hagués tingut aquell petit entrebanc al primer tram, doncs la cosa hauria estat més ajustada i hem guanyat un marge que hem hagut d'anar administrant una mica en mica. I bueno, tot perfecte, el cotxe perfecte, el copilot perfecte, l'equip perfecte, i bueno, agrair als de casa, sobretot,
a la meva dona i a mon fill, que tenen una paciència amb això que no vegis, perquè jo hi inverteixo moltíssim temps. Bé, bé, ens hem trobat còmodes. Era un rally que l'any passat ja, amb el sentit contrari, vam fer un tercer aquí a la Focus, que començàvem, i ens hi hem trobat molt còmode, fer un canvi. I bé, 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 hem sortit tant com donàvem tots dos, i ha sortit la cosa bé, en Pere s'ha dormit una mica, ho hem aprofitat, i a partir d'aquí hem corregut com animals per intentar aguantar en Pere, i així ha sigut, bé. Bé, molt content per en Marc, perquè fa 8 anys que el conec, porta molts ratllis a sobre, i li faltava aquest punt que s'ho mereixia per les hores i la implicació i la il·lusió que hi posa. S'ho mereix molt. La segona posició entre els participants de l'Open la van ocupar Pere Rovira i Carles Planell. Amb un Ford Focus 1.6, Rovira i Planell, segons en la Challenge Foco Extreme, van ser els més ràpids en la segona meitat del rally, retallant poc a poc diferències amb els líders. El tercer lloc va ser per Oriol Dot i Albert Tresserra, amb un altre Ford Focus 1.6, que van acabar la cursa 43 segons dels vencedors, sent tercers també en la Challenge Foco Extreme. Estem contents del rally, ha estat complicat, he passat molt malament els primers trams, amb les frenades amb el cotxe ho tenia bastants problemes i m'he hagut d'anar adaptant una mica, a mesura anàvem passant els quilòmetres. El que passa que aquí a la Focus, com que hi ha tants cotxes, doncs t'apreten per davant, per darrere i no pots despistar-te mai. Sempre has d'anar a més i més i més i més, però bueno, és el maco de la Focus. Són trams molt ràpids, molt recte, cruiser i... Però bueno, bé, zones molt ràpides, hi ha algun tros una mica lent, però que diguem que no n'hi havia gaires d'així. Però bueno, és un rally maco i distret, sí, sí. La propera cursa del Campionat de Catalunya de Ral·lis serà el Ral·li Empordà, sobre asfalt, que es disputarà el 28 de maig.